Bon dia a tots i a totes que heu omplit este auditori, el nostre auditori, l'auditori públic de tots. Com dia l'alcalde, algú dubtava, doncs així esteu i esteu tots per a recolzar les nostres idees, les idees de sempre, les idees del Partit Socialista. Jo volia començar dient-vos que tinc una sèrie de sentiments i voldria expressar-los davant de vosaltres. Per una banda, ara sí, com a candidat, està la gratitud. Jo estic molt agraït al Partit Socialista, molt agraït als meus conciutadans i companys d'Onda, del meu poble. 23 anys m'han permès el que estiga exercint i exercitant una política d'esquerres, una política on, com dia l'alcalde abans, se puguen conjugar moltes coses, lo social, lo econòmic, el desenvolupament, el futur, les infraestructures. Una gratitud també a les assemblees de tota la província que ens han ratificat, que ens han dit volem que estigueu ahí. També a l'executiva provincial, el nostre secretari general que va endavant, a l'executiva del país, en el president, que també està així, i el secretari general endavant, que ens han proposat i han dit si volíem estar. Clar que volem estar. En aquests moments és quan més se necessita que tots estiguem. Per això n'hi ha que tindre un compromís, i el nostre compromís és un compromís ferm. Com ha dit també, m'han precedit i han dit ja moltíssimes coses de les que probablement tenia jo preparades per a dir. El compromís en castelló. No vol dir que els que estaven abans no l'han tingut i molt, i alguns estan així per a dir-lo. Han fet una gran política, però més que mai el compromís en la nostra província, en Castelló. Coneixem els problemes i anem a abordar-los. Compromís en els que sempre hem tingut compromís, en els que més ho necessiten, en els més dèbils. I això és motiu de satisfacció i d'orgull. Gratitud, també, com he dit, a tots els que han fet possible a lo llarg d'aquest temps que estiguem. Els amics que ens han prescindit, a la família, a la meva dona en concret, que ha dit, doncs seguís endavant i així ja estarem, ja estem acostumbrats i te dediques a lo que t'has de dedicar, al públic. També la il·lusió, com he dit, perquè sense compromís de treballar, i està dit, donen fe que és així, 24 hores al dia dels 365 dies de l'any, estem acostumbrats. I és un compromís que mantenim i mantindrem. És un compromís, a més, en el nostre passat. En tots aquells que ara no estan així i que han tingut més dificultats que nosaltres anem a tindre ara. I anem a tindre moltes, i moltes més incògnites de les que a nosaltres ens representen. El dia 20 anem a encontrar-nos en un encreuament de camins, ho han dit abans, en un encreuament de camins. I nosaltres, en aquest encreuament, els ciutadans han d'optar per elegir una cosa o una altra. Però, clar, quan un s'encontra en un encreuament, doncs mire les lletreros que té, els senyals, i se pregunta per així on se va i per allà on se va. Si li preguntem i mirem les senyals d'una part del senyor Rajoy, per així on ens porta i què farà després i quines curves n'hi haurà. La carretera és estreta, és ampla. El senyor Rajoy, com sempre, diu depende. Quan preguntem a l'altra banda, ens diuen quines propostes, quines idees i quins diners i quins recursos contem. Per tant, de moment sabem el que ens diu i un altre el que ens oculta. Perquè en aquest encreuament que anem a tindre el dia 20 d'elecció,
anem a encontrar-nos en una sèrie d'incògnites. Com dia abans l'alcalde, en Pepe, dir qui governarà la globalització. Qui va governar la globalització? I sent raro, anònim, sense cara ni sense... Qui el va a governar? Quina serà la relació entre la política democràtica i els mercats financers? Quina relació anem a tindre? Qui serà el futur de la Unió Europea? Anem a parlar, a més, de la capacitat d'abordar la recuperació econòmica i l'empleo en el manteniment i el sosteniment de l'estat del benestar. Com se farà això? Tindrem, doncs, moltes incògnites. Però jo crec que els ciutadans, ante tot, el que tenen que conèixer és la veritat. I aquest camí que de la dreta, aquest camí de la dreta, que mirem les senyals i preguntem on va i no ens contesta i diu depende, li tenim que exigir que ens doni respostes. Perquè si elegim, nosaltres no, clar està, si alguns elegissin aquest camí, haurien de saber on es porten. Perquè en l'altre camí, en el de l'esquerra, nosaltres sí que diem on anem, on volem anar i el que ens pot costar. Nosaltres diem, en primer lloc, que tenim una prioritat, l'empleo. Una autèntica prioritat, l'empleo. Diu, que ho tenim escrit, els lletrerets, que tenim una forma de portar-lo endavant, un mètode, que és el consens social, el consens polític, el consens econòmic, és el consens per a traçar unes polítiques de curt, de mig i de llarg plaç. I les nostres propostes, el mètode seria el consenso, i les propostes per aconseguir-lo serien les següents. En primer lloc, n'hi hauria que, com a urgent, diria jo, a més de prioritari, se tindria que incentivar la contratació, i així n'hi ha emprenedors, i l'exportació. N'hi ha que prioritzar-lo de manera urgent. En segon, ho ha dit també Josep Lluís, jo crec que n'hi ha que recalcar-ho les vegades que faci falta, que a mig i a llarg plaç el futur és l'educació. Perquè sense educació, sense una gran educació, evidentment no n'hi haurà investigació. Sense investigació no n'hi haurà innovació. Sense innovació no n'hi haurà emprendedors o empreses rentables. I sense empreses rentables, evidentment, no n'hi haurà empleo. Per tant, per a l'empleo, l'educació és fonamental. En segon lloc, n'hi hauria que plantejar-nos, a més, el tema de les empreses innovadores. N'hi ha que potenciar-les. I les empreses tradicionals. Naturalment, que entre les quals estan les més properes a nosaltres i especialment en el meu cas. El sector ceràmic no solament és una empresa tradicional, sinó és una empresa amb molt de futur. I aquest futur està en un pla específic de la ceràmica. I això anem a ficar-lo en marxa, perquè ho estem ficant en el nostre programa electoral. Plan específic pel sector ceràmic. Però és que, a més, preguntem en el lletreret, i d'on traureu els recursos? Perquè estem dient propostes, idees i, a més, comptes clars. D'on traureu aquests recursos? Doncs mire, aquests recursos anem a traure'ls, en primer lloc, del gravamen que anem a ficar a les grans fortunes. Ara està ficat l'impost de patrimoni. L'impost de patrimoni que hem ficat per a 2 anys se té que convertir en un impost a les grans fortunes. Clar que sí. S'hem equivocat per no ficar-lo antes?
comentant des de l'alcalde, naturalment que sí, claro que sí que s'han equivocat d'algunes coses. Ho han de ficar. Hem de ficar, si cal més fort, i cal, a més fer-lo, la lluita contra el fraude fiscal. Molt. N'hi ha ahí un sac molt important. Hem de ficar la eliminació a les grans desgravacions, a les desgravacions de les grans empreses, no de les pimes, de les que tenim ací. Ací, a la província, pràcticament, si no és alguna multinacional, no tenim ninguna empresa. Les desgravacions que fan als imposts sobre societat també donen un recorregut per poder-les aplicar i traure i sobreviure. Després, tenim que demanar, exigir, diria jo, a la banca, als bancs, aquells que hem ajudat en els diners de tots nosaltres, els hem d'exigir que repercutissin en la societat per mig dels crèdits el que correspon. Nosaltres hem de ficar, a més, el recolzament als emprenedors. Els emprenedors d'ací, que tenen algun recolzament, en el vídeo diem 100 milions d'euros, poquet, però més que mai. Els d'ací sí que fan una cosa que ens ensenyen molt clar. L'altre dia li vaig sentir que ho comentava Rubalcaba. Què és el que fem? Una cosa, una fórmula magnífica. Primera, apretar-se el cinturó i segon, agarrar la maleta. O sigui, ajustar els costos en les empreses i després, sent competitius, eixir a exportar. Això ho fem bé, els xicotets, no sé si els grans. Això, per a la creació d'empleo, hem de treure tots els recursos. Però és que, a més, això ho tenim que aconseguir el dia 21, que no us enganyen. Hem dit que anem a dir la veritat. Ni el 21, ni el 23, ni el 31 de desembre. Segurament. I com dia també, els que m'han precedit, anàvem a dir, bueno, quan ens encontrem per el carrer i ens diuen, vostè me va a trobar empleo, el meu fill, el meu net, el meu cosí, no té empleo. I li hem de dir que no tenim la vareta màgica per a la creació d'empleo. Anem a fer les empreses, anem a dir-los que les empreses necessitaran un recorregut. A mig plaç, conforme havíem dit, inclús a curt plaç potser podem fer alguna coseta. Però no podem enganyar-los. I els hem de dir que quan mirem els lletreros, en aquest creuar que ens encontrem de camins, nosaltres li diem que segurament el dia 21 o 23 no tindran empleo, però tindran, volem que siguin tenint, educació gratuïta pels seus fills, sanitat a tota la família per si es fiquen malalts, la part de desempleo que es corresponga, la pensió garantida al final de la seva vida i, per tant, a la inseguretat econòmica que tenen, comentàvem ahir, van a tindre, a més, segurament, el PP, si agarren l'altre camí, es donarà una inseguretat personal, que és molt més greu, el terror. Diuen que volem ficar por, no? Els que ens volen enganyar i ficar por són ells. Nosaltres estem dient a tots els ciutadans que aquests dos camins l'han d'elegir en tota consciència. Evidentment, nosaltres anem a apretar-nos el cinturó. Perquè n'hi ha molt de recorregut per a llevar, però el que no llevarem mai serà les qüestions bàsiques, conforme havíem comentat. Dia algú, Rajoy, en el camí, preguntem i li diem, mireu, a on anem? Depende de què? De la curva primera, de la segunda, de la sèptima, depende. Però dia Rubalcaba que Rajoy no ho diu res, i es diu a la seva gent, a sus niños i niñas, no? Es diu, no digueu res, feu com jo, no digueu res. Però per darrere, sus niños i sus niñas diuen moltíssimes coses. Diuen, per exemple, que, per citar alguns que han citat, de que Montoro diu que la societat del benestar és impossible,
de mantindre. Diu Esperanza Aguirre, que ja ho sabeu, que l'educació no és possible mantindre-la tal com està, al nivell que tenim. Diu Valcárcel de Múrcia que se té que fer el copago en sanitat. Diu Cospedal que el desempleo no és sostenible. Però, clar, els xiquets diuen el que senten en casa. I en casa del PP, senten això. I per això els xiquets ho diuen. Per tant, estem preparats perquè això va. A més, així tenim uns exemples molt clars, molt pròxims. La nostra comunitat autònoma. Molt ràpid per recordar-ho, perquè a vegades diuen, no, se repetiu molt. I les vegades que s'han de repetir, claro que sí. Hem d'explicar a la gent les idees fonamentals, les vegades que faci falta, tots els que diem, hem de comentar-lo. La Comunitat Valenciana, conforme hem dit, és la campeona en la deuda, la campeona en el fracàs escolar, la campeona en el paro, la campeona en tancar llits hospitalaris de tot l'estat espanyol, la campeona en no pagar a les associacions de dependents, la campeona en Fórmula 1, la campeona en manirrotos dia ahir Rajoy, no sé on. Nosaltres, el govern socialista és un manirroto, pues segurament que de Castilla-La Mancha per acá sí, i ara també en Castilla-La Mancha, segurament no ha passat. Perquè si n'hi ha algun manirroto, així ja sabem què és. Jo vull acabar dient que el dia 20 de novembre ens juguem moltíssim, perquè ens juguem no només el nostre futur, que alguns el podríem suportar, sinó el futur també dels nostres fills i dels nostres nets. El dia 20 de novembre hi ha moltes opcions. N'hi ha molts indignats, n'hi ha grups en l'esquerra, n'hi ha molta gent que en tot se diu que això està mal. I està bé que ho diguen, però per poder-lo millorar, per a poder encontrar aquest camí on diu les indicacions i l'altre camí que no diu res, però per baix sí que ens diuen on anirem. Per això només hi haurà un vot, el vot que aglutinarà a l'esquerra, el vot que hem fet un programa del que estem tremendament orgullosos. I aquest programa és el programa del Partit Socialista. Mireu, això va ser una campanya molt dura, molt dura. Jo crec que de les més dures que recordo, perquè ells ja ho donen per fet. Les enquestes anem a canviar-les conforme se va pensar i fer en vida real, però va ser molt dura. Esta tenim que afrontar-la en orgull, perquè tenim el millor programa, que us invite a que llegim i a que agarrem els compromisos, perquè tenim el millor candidat, però sobretot perquè tenim els millors valors, de tots els millors valors, i perquè tenim una llarga història, alguns personal, molts de vosaltres o de nosaltres, però sobretot del partit, de tot el que significa aquesta organització tan centenària. Tenim una llarga trajectòria. Que acabe. Jo, desde luego, no me vaig amagar en esta campanya, ni en el carrer, ni en els debats, ni en ninguna part. No me vaig amagar perquè estic molt orgullós. Jo, com havien dit abans, també, com Rubalcaba, jo no vaig a deixar-me guanyar. Jo no vaig a deixar-me guanyar per moltes coses. Ni vaig a deixar-me guanyar ni per Rajoy, ni per la crisi, ni per les eleccions, ni pel desànim. Nosaltres, tots nosaltres, els que estem així, tampoc anem a deixar-nos guanyar. Nosaltres no anem a tirar la toalla perquè tenim l'orgull de representar i de recolzar l'única opció que va eixir tots junts, sense deixar-se'n fora en el tema de la crisi. Moltíssimes gràcies a tots i a totes.